Hola, em dic Joaquim Brutau i us parlaré de l'Hèracles. L'Hèracles ha sigut el semidéu més gran, més important de tota la mitologia clàssica grega. I us parlaré d'ell, ho farem amb 17 episodis. Al primer episodi us parlaré de la saga, dels ascendents que té, d'on venia fins al seu naixement. En el segon episodi parlarem de la seva infància, la seva joventut, fins a la consulta a l'oracle. De l'episodi 3 a l'episodi 14 seran els 12 treballs que va tenir que fer pel rei Euristeo de Micenes. El 15, una vegada acabats aquestes feines, us parlaré de la seva vida fins a la rebel·lió dels gegants, que també va participar. El 16 serà des de la rebel·lió dels gegants fins a la entronització del Príam com a rei de Troia. I el 17 i últim serà la seva vida fins la seva mort i després de la seva mort la pujada a l'Olimp, la seva boda amb la deessa Hebe i els seus fills. I això serà tot. Espero que us agradi i ja podem començar.